Hola, què tal? Mira, la setmana passada vam estar parlant de del que estigui la DO Empordà i vam dir que aquesta setmana parlaríem, diguem, dels cellers. Els cellers, avui parlarem del celler de Peralada. Peralada, diguem, va ser l'impulsor, diguem, del que coneixeríem avui en dia, de l'expansió que ha fet la DO Empordà. Peralada és una de les empreses, diguem, més importants dintre del món vinícola de l'Empordà, en diferent elaboració de vins i també de caves. Vull dir, de vins fa de diferent gamma, d'una gamma molt bàsica de DO Catalunya fins a arribar a una gamma de DO Empordà. Vull dir, has de comptar que té el Peralada de 3 finques, el Peralada de 5 finques com un reserva, llavors té tots els vins que serien de Palo, el finca Mala Veïna, finca La Garriga, finca Espolla, són 9 conceptes d'aquestes finques. Llavors té el Gran Claustro i llavors elabora uns vins per hostaleria com els Cigonyes, tant el blanc com el negre, que va ser novetat de l'any 2012. Amb tot això us vull dir que Peralada és una empresa molt important dintre del món de la DO Empordà i la qual molt reconeguda en diferents premis. Des del moment que Peralada aposta per agafar un nou enòleg, que és el senyor Delfí, a partir d'aquí, aquest noi de Tarragona comença a elaborar una sèrie de productes molt diferents dels que coneixíem antigament, els de Peralada, que eren el blanc pescador, que tots coneixem, el cresta rosa i el roser de foc. Llavors ells fan una aposta molt clara cap a vins de molta qualitat dintre de la DO Empordà. Peralada en aquests moments és una gran distribuïdora que, a part d'això, distribueix altres marques conegudes com pot ser Pommery, pot ser Flor de Callejo, pot ser Aigues Perrier, per exemple. Vull dir, és una comercial en aquests moments molt important dintre del món dels vins. En tot això és que veieu una miqueta l'evolució d'una de les grans empreses que ha nascut d'aquí de l'Empordà.